Gran èxit de públic en la inauguració de l'exposició L'enigma de l'ordinador al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Més de 350 persones van assistir a l'acte d'inauguració, entre les quals destaquen nombroses personalitats del món empresarial i universitari vinculades al sector de l'enginyeria, la informàtica i les noves tecnologies. L'exposició explica la història dels ordinadors des de la gènesi fins a l'eclosió tecnològica actual a través d'un recorregut visual amb una completa mostra de 1.500 metres quadrats i gairebé 150 aparells informàtics i instruments de càlcul que la converteixen en una de les col·leccions més importants d'Europa. L'exposició s'inaugura després de 4 anys de recerca, documentació i restauració de peces al museu i gràcies a la col·laboració d'empreses com IBM, l'antiga Telesincro, Endesa, Nestlé, Renfe i Schneider Electric, entre d'altres, i a la cessió o donació de col·leccionistes privats. Josep Ramoneda va comentar que estàvem en una societat en el que es caracteritzava perquè el temps anava molt ràpid. I això és una característica que tots patim i que d'alguna manera és una mica el fonament de la nostra societat actual. Aquesta exposició que estem a punt d'inaugurar porta el nom de l'enigma de l'ordinador. Però quin és aquest enigma? O millor dit, quins són els enigmes de l'ordinador? L'ordinador té un enigma tècnic, per a molts quasi místic, incomprensible, però n'hi ha un altre. Com ha pogut evolucionar una eina de l'edat antiga, com seria l'àbac, fins a arribar als potents ordinadors d'avui dia, que en tenim, per exemple, damunt la taula, dins els telèfons, les consoles, les rentadores i els avions? Quines són les forces que han provocat aquesta evolució? Certament, la major part de nosaltres tenim una història personal, les generacions que aquí estem, tots tenim un cert moment en el que introduïm un ordinador en la nostra vida. Probablement els més joves d'aquí no reconeixen aquest fet perquè ja l'estan vivint plenament, però els que no són estrictament joves, més joves dels aquí presents, tots recordem aquell dia que l'ordinador es va introduir a la nostra vida. A mi, si em fan dir quina és la transcendència més important, els diria que és aquella que està vinculada a la capacitat d'emmagatzemar. Cap generació de joves com les d'avui té a la seva disposició tanta i tanta informació. L'ordinador, en un moment determinat, va irrompre en les nostres vides, en els que som joves, però ja tenim una certa edat, i va irrompre també en la nostra manera de treballar i de funcionar i en la manera de veure les nostres organitzacions. Des del punt de vista del que és el cos, el hard, els materials, i ho ha canviat i abans s'ha comentat. De fet, fixeu-vos, en tan poc temps hi estem parlant d'arqueologia ja, i per tant el temps corre molt ràpidament i millora molt ràpidament tots els aparells i el que hi ha dins dels aparells i què ens permet fer amb tot això.